Senyor president del centre de lectura, senyor alcalde, senyora presidenta de la Diputació, senyora diputada del Congrés, regidores, regidors, cosocis, concursants, roseristes, senyores i senyors. Bon dia a tots i benvingut al Teatre Bartrina, a la cita anyal del primer dissabte de maig, el concurs d'exposició nacional de roses del centre de lectura. Aquesta hagués estat una salutació habitual, però no podem obviar els temps que estem vivint. El virus que ha trastocat les nostres vides ha fet que per segon any consecutiu no hàgim pogut gaudir d'aquest teatre ple de roses i que enguany hàgim hagut de fer un concurs fotogràfic amb la voluntat de mantenir viva la flama de les roses, tot i esperant que l'any vinent puguem retornar a la presencialitat. Així, el concurs s'ha fet per les xarxes i s'ha obert a tota la ciutadania. Tanmateix, hem volgut mantenir aquest acte de lliurament de premis i de reconeixement a roseristes que any rere any manteniu viu l'esperit de la rosa, la flor que ens representa a tots els reusencs i reusenques, ja que figura amb l'escut de la nostra ciutat. A més, volem felicitar a l'Ajuntament per la iniciativa de Roses de Reus, que pretén esdevenir un nou referent cultural de la ciutat cada començament de mes de maig. El centre de lectura, com no podia ser d'altra manera, col·labora i participa en aquest esdeveniment al que li desitgem una llarga vida. L'organització del concurs és un dels actes més importants i coneguts de la nostra entitat. Suposa un esforç complementari de tot l'equip de treballadors i la complicitat de totes les entitats i patrocinadors externs, als qui volem agrair la seva implicació en aquesta edició tan singular. L'Ajuntament de Reus, en diverses de les seves regidories, la de Promoció de Ciutat, Cultura, Brigades Municipals, Mercats Municipals i d'altres. A la Diputació de Tarragona i a la seva Escola d'Art, que un any més són els responsables de la confecció del cartell, enguany en el seu alumne Marc Mañé, que n'és l'autor. Als treballadors del Teatre Bartrina, a l'Escola d'Horticultura, al Departament de Cultura de la Generalitat de Catalunya, com no podia ser d'altra manera, als membres del jurat i d'una manera molt i molt especial al comissari i alma mater de l'exposició, el senyor Rafael Ferrer, que enguany en fa 25 que comissaria l'exposició. Agraïm també l'assistència de totes les autoritats que ens heu volgut acompanyar i molt especialment a les persones que s'han presentat al concurs i als roseristes. Sense vosaltres no es podria mantenir aquesta tradició tan nostra. La glosa d'aquest any va a càrrec d'un dels socis més actius de la nostra entitat, en Josep Morgades, la semblança del qual la farà el president, el senyor Lluís Miquel Pérez. Lluís? Moltes gràcies, senyora Pont. Faré una semblança d'una persona coneguda per tothom, que això no es penseu que sigui fàcil. Però, donada la importància del seu treball intel·lectual i, en definitiva, doncs, el per què se li ha demanat que faci la glosa, m'hi entretindré una mica. Alguns sabeu de la seva trajectòria, altres no. I, doncs, Josep Morgades i Barceló, que és fill de Reus, és, per damunt de tot, un filòleg. Tot i que també el coneixem com a traductor i, evidentment, com a professor universitari. Es doctorà en Filologia Catalana a la Universitat Autònoma i actualment... perdoni, perquè si no, sense ulleres ja no... I actualment, fins a acabar aquest curs, donat que ja es jubilarà de professor, vull dir, és catedràtic de Literatura Catalana Contemporània a la Universitat, en aquest cas de Barcelona. Abans havia estat també professor a l'Estudi General de Lleida i lector de català i espanyol a la Universitat de Ratisbona, en alemany Regensburg, a l'estat de Baviera, a la República Federal Alemanya, ja als anys del 76 al 80. Fou un dels fundadors de la prestigiosa revista Els Marges
i l'any 79 signà amb altres redactors allò que se n'anomena el Manifest dels Marges, una nació sense estat i un poble sense llengua, interrogant. Publica assíduament, ha publicat a l'Avenç, la resta de Catalunya, l'Espill i en moltes altres publicacions de prestigi. Bona part de la seva recerca s'ha centrat en l'estudi del noucentisme, amb especial atenció a la figura d'Eugeni d'Ors, de qui ha editat diversos volums de la seva obra, Obra Catalana Completa, estudis que han esdevingut una referència obligada a tots els que en fan recerca d'aquest moment de la nostra literatura i d'aquest personatge. Així mateix, s'ha preocupat per temes filològics de caràcter més genuí, més lingüístic, si em permeteu, amb una especial atenció a l'obra del mestre Fabra, de qui ha publicat els llibres Teoria de la Llengua Literària segons Fabra, en col·laboració del seu company Xavier Lamuela, i textos desconeguts de Fabra. També ha publicat treballs de sociolingüística prou importants, aplegats en gran part al seu llibre Llengua i discriminació. Igualment, ha traduït nombrosos autors de llengua alemanya. Cal destacar entre les seves traduccions les narracions completes de Kafka, els anys d'aprenentatge de Wilhelm Meister, de Goethe, i també obres de Hermann Hesse i de Thomas Bernhard, entre d'altres. I també ha traduït i ha fet nombrosos textos de teoria i crítica literària. Pel que fa a la seva vinculació amb aquesta casa, el Centre de Lectura, l'hem pogut repassar a les últimes setmanes mitjançant tot un seguit de conferències que han tractat d'ell com a filòleg, traductor, professor i fins i tot d'una faceta més desconeguda pel públic en general, que és la d'excursionista. Excursionisme, n'està enamorat de la terra i, per tant, de les excursions. Un bon amic meu, que és present avui en aquesta sala, que no citaré perquè si no s'enfadaria, em va dir que ja fa anys el nostre centre és una entitat privilegiada. Doncs, en un mateix temps, compartir en consell directiu tot un seguit de personatges de primeríssim nivell intel·lectual del nostre país. Era els temps on en la mateixa junta hi havia en Pere Anguera, en Joaquim Mallafré i en Josep Morganes. I pel damunt de tot això hi ha un altre qualificatiu que crec que és tant o més important que tots els que he dit abans. És una bona persona. És d'aquelles persones que te'n pots enfiar, pròxima, càlida i fet la seva manera, però en definitiva una bona persona. Avui el doctor Morgades ens oferirà la glosa del concurs Exposició Nacional de Roses del Centre de Lectura d'enguany. Per tant, el doctor Morgades té la paraula. Bé, gràcies, senyor president, per aquesta glossa, de qui us farà aquesta glossa avui. Benvingut tothom en aquesta 74a convocatòria de l'Exposició Nacional de Roses. 74 anys, déu-n'hi-do, són molts anys. Permeteu-me llavors que comenci amb una referència... No, ara ja... millor no em trec la mascareta, tant se la, gràcies, en tot cas. Doncs, permetem això, una referència personal, just abans de començar. I és que és la tercera vegada que, doncs, confereix l'honor de demanar-me que faci aquesta glossa de la Rosa, aquí al Centre de Lectura. La primera vegada va ser el maig de 1976, mig any després de... I quan semblava que havien de canviar tantes coses. La segona vegada va ser tot just avui fa 10 anys i un dia, el 7 de maig de 2011. I ara, per tercera vegada, m'han demanat de fer-ho. Bé, el meu agraïment, perquè sempre és, doncs, molt agradable de fer la glossa de la Rosa aquí en el nostre context, però si he fet aquesta referència personal és perquè potser em repetiré una mica, si més no, en
la manera com ja vaig començar la glossa de fa, això, exactament 10 anys i un dia. I la vaig començar de la següent manera, citant un aforisme del Joan Fuster. Com tota la seva obra, un aforisme irònic, jocós, intel·ligent. Què fa aquest aforisme de Joan Fuster? Doncs fa el següent. La rosa, sense la literatura que li ha caigut a sobre, només seria una col petita, insípida i de colors enganyadors. A veure, una afirmació, això, irònica, com escriu Joan Fuster, però que no vol pas ni de molt apuntar a la relativització, a la disminució de la rosa, sinó que apunta sobretot a posar èmfasi en l'importància de què? Doncs en l'importància de la literatura. Alguns exemples que extrec en aquest cas de la cultura de l'excursionisme. I, doncs, seguint Joan Fuster, apliquem-ho, per exemple, no la rosa, sinó a què? El Canigó. El Canigó, sense la literatura que li ha caigut a sobre, el Canigó, no passaria de ser sinó allò que en Robert Montagnac se'n diu més aviat una muntanya de vaques. Però, és clar, el Canigó compta ni més ni menys que amb l'obra homònima de mossèn Cinto Verdaguer i de totes les contalles, llegendes, tota la literatura que s'ha anat generant sobre el Canigó. Un altre exemple, també és tret del món muntanyer, de l'excursionisme. Ens pot agradar molt el Montseny, però n'hi ha que sentir molta més fascinació pel Montsant. De la mateixa manera que ens pot agradar molt el Canigó, però que podem sentir-nos molt més atrets per pics, com ara la Vall d'Hiverna, els Encantats, els Beixiverri, etc. Però, doncs, què passa? Que al Montseny li ha caigut també molta més de literatura sobre que no pas el nostre més, molt més pròxim Montsant. És a dir, el Montseny s'ha vist beneficiat de molta més literatura i, en aquest sentit, basta pensar, per exemple, en l'obra de Grau de Liost, Jaume Bofill i Mates, La muntanya de Matistes. Anem al Montseny i el veiem a través de tota la literatura que s'ha generat sobre el Montseny i, en canvi, el Montsant no se n'ha generat tanta i, per tant, sembla com si el Montsant hagués de ser inferior al Montseny. Bé, doncs aleshores semblament amb la rosa. La qual diria que intrínsecament la rosa, no pas per força de ser tinguda per més bella, per més bonica, per més agradosa, que tantes i tantes altres flors. Jo no sé què en deuen dir al respecte, des d'un punt de vista científic, els botànics, els jardiners, sobre la flor, la rosa i d'altres flors. Però, aleshores, doncs, bé, arribats aquí, recorreguem una mica l'aforisme aquest de Joan Fuster. Per què hi ha hagut tanta literatura a sobre a la rosa? Doncs jo diria que pel fet que, a diferència d'altres flors, la rosa té un valor de símbol com poques de roses. Potser com cap altra. Ah, i aleshores ens demanarem, bé, i què és un símbol? Però notem-ho llavors que, us faci una definició de símbol que m'enllego d'un gran estudiós d'aquest país, Lluís Duch, i que de moment pot semblar una definició abstrusa, complicada, gairebé un joc de paraules, però que no n'és. Podem entendre per símbol, i pensem sempre en la rosa, més dos exemples més que us diré després, podem entendre per símbol tota entitat natural o artificial que fa immediatament present allò immediatament absent. Ja us he dit, sembla gairebé un joc de paraules, una definició abstrusa, però no n'és gens. Imagineu-vos ara, per exemple, que doncs, tinguéssim aquí una pissarra i jo us dibuixés quatre ratlles verticals. O imaginem-nos, posats a imaginar, aquí no tenim cap pissarra ni falta que fa, ja prou que, quatre ratlles verticals, imaginem-nos que ens topem amb algú avui dia, que llueix un llacet groc a la solapa. Són dues realitats ben simples, del tot insignificants per a molts, però que en el nostre context històric i cultural diuen i comuniquen molt més
que en qualsevol altra latitud avui dia, ja que per a nosaltres, catalans, revesteixen el valor d'un símbol. No hi veiem únicament quatre ratlles verticals, sinó que amb aquestes quatre ratlles verticals hi podem veure un símbol de Catalunya, les quatre barres. I encara també, si ens topem amb algú que va amb el llacet groc a la solapa, podem entendre, en virtut de la força del símbol, que és algú que, doncs, creu que a hores d'ara, en aquest país, allò que hi ha són presos polítics i no pas polítics presos. Per tant, les barres, el llacet, a través de la seva humil mediació, allò que ens fa immediatament present, a través d'una mediació, les barres, el llacet, a través de la seva humil mediació, ens han fet present allò que en primera instància no podem veure ni tocar ni transmetre, allò absent de primer cop d'ull, com pugui ser Catalunya, o com pugui ser un règim que empresona pel simple fet de voler dipositar uns vots en unes urnes. El símbol, doncs, aleshores és això. Bé, doncs, aleshores, tot això, apliquem-ho a la rosa. És a dir, explicar-nos el perquè d'aquest simbolisme de la rosa. A veure, què ens comunica la rosa, simbòlicament? Doncs la rosa ens comunica simbòlicament, en principi, bé, materialment, bellesa, gaudi, flaire, però doncs, són aquestes virtuts que, a més, van, en el cas de la rosa, acompanyades de la fugacitat de la rosa. La rosa és de les flors possiblement més boniques, però també de les més efímeres. I això, aleshores, simbòlicament, ens du a pensar en què cosa sigui la vida. La vida humana pot ser plaent, però tot sovint és efímera, massa efímera. També la rosa com la vida com la rosa, acostuma a veure's abocada a l'emmusteïment, a esdevenir efímera i també, tot sovint, doncs, abans que no voldríem. D'altra banda, també, a diferència d'altres flors, la rosa, tan bonica ella, tan agradosa, tan olorosa, ves per on la rosa té espines. Acostar-s'hi, agafar-la, té sempre el risc de sortir-ne punxat. I, doncs, tornem en aquesta capacitat de simbolització que té la rosa, perquè la vida humana, en el millor dels casos, no és també una alternança de joia i de dolor, de felicitat i de sofriment? Em direu, bé, però és que de tot això no se n'és conscient. No, però això no disminueix el valor del símbol, ans al contrari, el reforça, ja que no hi ha comunicació més eficaç que la que ens arriba per la via sensible, intuïtiva, analògica i, doncs, no lògica, no racional. Un altre símbol, també extret del món vegetal, encara que no tingui a veure amb la rosa. Temps era temps, hi havia hagut en aquest país un partit que tenia com a logo un arbre. Molts dels seus militants, o dels que no hi militaven, doncs, bé, un arbre, bé, d'acord, un dibuixet com un altre, potser no eren conscients del valor de símbol que, en valor universal en aquest cas, revesteix l'arbre. L'arbre és un dels símbols universals per excel·lència de què? De relligament. En principi és una entitat vegetal, botànica. Però si hi veiem, mal sigui de manera inconscient, molt més en un arbre, i el tal partit doncs, va decidir posar-lo com a logo identificatiu, és perquè l'arbre té unes arrels, és a dir, allò que ens subjecta dins la terra. Té un tronc, allò que ens fa viure en el nostre espai damunt la terra. I després té unes branques, unes fulles, unes flors que representen aquest enlairament cap al cosmos. I doncs d'aquí que l'arbre sigui símbol del relligament còsmic. I tot això doncs, és propi dels éssers humans, perquè l'ésser humà, doncs, evidentment, l'hem definit, el definim com un homo sapiens,
com un homo faber, és a dir, l'home artesà, com un homo loquens, és a dir, un home que parla, un ésser que parla, però també l'ésser humà és un homo simbolicus, és a dir, aquesta capacitat de relacionar-nos, d'explicar-nos amb els altres i amb l'ampli món, a través d'aquest desplaçament que davant una simple realitat material, com pugui ser això, quatre ratlles, un llacet groc, un arbre, una rosa, d'una o altra manera hi veiem, hi percebem i intuïm molt més. I això és el valor del símbol. Aleshores, en rosa també encara, sense moure'ns d'ella, hi veiem també i percebem una de tantes altres característiques que ens diferencia de la resta de congèneres del regne animal. Això és el fet que els éssers humans ens caracteritzem també, sempre a diferència de la resta de congèneres del regne animal, perquè no en tenim prou amb allò que és directament útil. No en tenim prou amb allò que contribueix a satisfer les nostres necessitats més elementals. Però que tot just per això ens resulta, això que va més enllà de la satisfacció de les necessitats elementals, ens resulta molt més plaent. Un filòsof francès, Gaston Bachelard, ja va deixar escrit que l'home, allò que ens fa homes també, és més aviat fruit del desig que no pas de la estricta necessitat. I encara un altre filòsof, Marx, no Groucho en aquest cas, sinó Karl, també va deixar dit i escrit que els animals desitgen el que necessiten. Nosaltres, humans, necessitem el que desitgem. I aquí hi ha, llavors, la gran diferència. I, en aquest sentit, doncs, els éssers humans, tan bon punt hem satisfet les nostres necessitats elementals, les que asseguren la nostra existència material, tendim, doncs, a projectar-nos en espais de llibertat. Allò que no és estrictament necessari, útil, aplicable, però que és allò que ens omple com a humans i que ens fa ser, això, més humans. I aquí, aleshores, podem parlar de la rosa, perquè, a veure, doncs, si ens ho mirem així des d'un punt de vista estrictament utilitari i pràctic, doncs tampoc no és que porti res cultivar roses. Vull dir, és un escreix de superfluïtat, de gratuïtat, de llibertat, doncs, en conseqüència. I, aleshores, doncs, esclar, ens podem demanar, sabeu de gaires més superfluïtats tan gratificants com la de cultivar roses? L'esbarjo creatiu de congratular-nos a veure com les roses sorgeixen, es desclouen, ens fascinen. Com d'una o altra manera les roses, en la seva fragilitat, ens interpel·len, ens ensenyen i ens parlen d'allò que és la nostra vida. I tot això aleshores ja comencem a referir-ho aquí, al context en el qual ens movem, que ens ocupa d'ençà fa 74 convocatòries, que déu-n'hi-do. I és que la cultura, tal com la gestiona, com la transmet el nostre benvolgut centre de lectura, és certament la cultura una realitat profitosa, productiva, aplicada. Però és que la cultura també és tot allò que hi ha de gust i de preferència pel que no és directament rendible, útil, instrumental, sinó que la cultura és allò que doncs, presenta d'inclinació cap allò, en principi, superflu, cap allò absolutament desinteressat. I, doncs, això és el que fa el Centre de Lectura amb aquesta Exposició Nacional de Roses. Una estrènua continuïtat, que fora la versió laica de la santa continuïtat de què parlaven alguns. Una estrènua continuïtat enmig de circumstàncies vàries, no sempre favorables i fins i tot sovint adverses, però que es manté inalterable aquesta continuïtat, constant, persistent, malgrat tots els malgrats. I qui fa possible tot això és el Centre de Lectura, com a institució ciutadana que és. Però dins d'aquesta institució ciutadana hi ha persones. Hi ha persones que, per dir-ho també molt col·loquialment, de fa molts anys hi posen el coll i estiren el carro, any rere any. I a propòsit d'aquestes persones, i en relació amb la joiosa activitat que avui celebrem, destaca, entre moltes altres, un nom. Un nom d'aquí, de fa ja un quart de segle, fa possible aquesta efemèride que avui aquí ens aplega. I aquest nom és el del Rafael Ferrer Massip. Tot un homenot, en Rafael Ferrer Massip. Home, potser en el sentit també, en principi, més literal del terme, o sigui, d'envergadura corporal, homenot en aquest sentit. Però també, sobretot, Rafael Ferrer Massip, homenot en el sentit
figurat, evidentment positiu, que el tal mot i el tal concepte atorgava Josep Pla en la seva famosa sèrie d'Homenots, que en deia ell, i que es referia i glossava homes per una o altra raó sobresortints. Per tant, doncs, homenots en el sentit més positiu del terme. I, doncs, sempre a recer del Centre de Lectura de Reus, l'homenot Rafael Ferrer Massip hi ha trobat i ens hi ha fet trobar un espai de llibertat. Un espai de llibertat en la pràctica de l'excursionisme. No fa gaire, em va divertir a mi doncs, de fer vinent que el meu despatx a la facultat el tinc empaparat amb els mapes de les guies de muntanya fetes per en Rafael Ferrer. De manera que, esclar, quan un està ja bastant cuit de la feina, de la necessitat, doncs em miro aquells mapes i aquelles guies de la feina estan i se m'eixamplen els pulmons i trobo un espai de llibertat gràcies no ja tan sols a les moltes excursions que he fet jo amb el Rafael Ferrer, sinó a les seves guies. Però d'altra banda també és que Rafael Ferrer Massip ha sabut trobar el seu espai de llibertat i d'exercici d'aquesta superfluïtat creativa en l'organització d'aquesta exposició de roses que avui ens aplega. Gràcies a consocis com ell, a la seva feina incansable, és que entitats com la nostra i exposicions com la present són possibles i ens permeten de sentir-nos més cultes, més persones, més humans. Per tant, doncs, i acabo, faig vots perquè, com a mínim, d'aquí a tants anys com fa que celebrem aquesta Exposició Nacional de Roses, 74, que déu-n'hi-do, els nostres descendents continuïn exaltant la rosa i tot el que aquesta simbolitza. I que facin aquesta celebració els nostres descendents, d'aquí com a mínim 74 anys, en nom del Centre de Lectura, evidentment, però també de la nostra no menys benvolguda ciutat de Reus, i que ho facin sempre en la mateixa llengua que avui, com des de fa 1000 anys, a tots ens agermana, com a reusencs i com a catalans que som. Per tant, benvolguts consocis, benvolguts compatricis, visca la Rosa, visca el Centre de Lectura, visca Reus i visca el Rafael Ferrer Massip. Gràcies. Gràcies Josep per aquesta magnífica glosa tan ben contextualitzada. Bé, i ara passem al moment més esperat de l'acte, que és la de lliurament dels premis. Enguany, per motius obvis, sanitaris, no hi hauran petons ni abraçades, i llavors la senyora Montserrat Amigó, que és la secretària del jurat, anirà llegint el nom de la persona premiada i de la persona que ha de donar el premi. Llavors posarem el trofeu aquí damunt de la tauleta, una que ha costat, feu bona cara, amb mascareta, que us faran una foto, eh? Montserrat, com vulguis. Bé, bon dia a tothom. Passem a llegir l'acte de la reunió del jurat qualificador del 74è concurs i exposició fotogràfic virtual de Roses 2021. A la ciutat de Reus, a les 18 hores del dia 5 de maig de 2021, es reuneix el jurat qualificador de la 74a edició del concurs Exposició Nacional de Roses, integrat pel senyor Francesc Xavier Lladó i Mires, el senyor Héctor Fort Robert, el senyor Josep Maria Tuset Roig, la senyora Núria Robert Mariner i jo mateixa, de part del Centre de Lectura, que actuo com a secretària. Estudiades i vistes totes les fotografies que s'han presentat a concurs, segons les bases, s'estableix el següent veredicte. Premi a la millor rosa Albert Via. Trofeu Fundació Josep Requesens, el senyor Manel Mora. Lliura el premi al senyor Josep Morgades. Gràcies.
premi a la millor rosa, trofeu Joaquima Gallissà de Rueda, a la senyora Maria Dolors Elias. Lliura el premi a la senyora Montserrat Caelles, regidora de promoció de la ciutat. Premi Rosa Centre de Lectura 1859, trofeu Mercats de Reus, a la senyora Cristina Roger. Lliura el premi al senyor Carles Prats, regidor d'Empresa i Ocupació. Premi a la composició floral, trofeu Institut Municipal Reus Cultura, a la senyora Araceli Mestre. Lliura el premi al senyor Daniel Requesens, regidor de Cultura. Premi a la fotografia més artística. Trofeu Estivill Assessors, a la senyora Laura Brull. Lliura el premi la senyora Noemí Llauradó, presidenta de la Diputació de Tarragona. Premi Rosa Ciutat de Reus, trofeu Ajuntament de Reus, a la senyora Marina Hortoneda. Lliura el premi al senyor Carles Pellicer, alcalde de Reus. I finalment, premi Rosa Centre de Lectura, trofeu Centre de Lectura, a la senyora Araceli Mestre. Lliura el premi al senyor Lluís Miquel Pérez, president del Centre de Lectura. Moltes felicitats a totes les guanyadores i al guanyador. I encoratjar-vos a continuar participant doncs, any rere any. I ara serà l'ànima mater, com deia el senyor Morgades, un nomenot al Rafel Ferrer, qui ens adreçarà unes paraules. Rafel. Thank you.
Bon dia a tothom. Des d'aquí fa molt de goig veure aquesta sala, malgrat la maleïda pandèmia que ens obliga a prendre mesures no poc habituals, però la cosa és així i què hi farem? No hi podem fer res. Però estic segur que a tots vostès els agradaria veure aquest teatre ple de roses, poliantes i miniatures, com sempre s'ha fet. Esperem que l'any que ve ho puguem fer. L'any que ve és un any que celebrarem el 75è concurs, no aniversari, concurs. Una data especial, i per això agrairíem a tots vostès, els roseristes, que dediquin una especial atenció, ja que ens agradaria molt fer una exposició que fos recordada. El Centre de Lectura confia en tots vostès, els roseristes. Ara els diré que, seguint el suggeriment de l'organització, el Consell Directiu ha acordat oferir una rosa d'or a... Bueno, un momentet. Abans, permeti'm que faci un parèntesi i recordi que la primera rosa la vam donar a la senyora Joaquima Gallissà, la senyora Quimet. Ella en sabia molt de roses. Recomanava als altres roseristes quan s'havia d'esporgar, ella decidia quan se celebraria l'exposició i tothom confiava en ella. M'hi vaig entendre molt bé, era una senyora molt maca. Després es va donar a la senyora Anna Gil. Jo no la coneixia gaire, però sé que era una gran entesa amb flors i rosers. I per últim, perdó, a la senyora Núria Neus Balbany, una maleïa de malaltia se la mortava massa aviat. Ella era una dona del Centre de Lectura, on va tenir diferents càrrecs. Tots, amb sempre, hi posava tota l'il·lusió del món. Quan va entrar ella després al món de les roses, ràpidament el va dominar. I la prova és que va guanyar diverses vegades. Amb aquests records tanco el parèntesi. Com deia, el Consell Directiu ha decidit oferir una rosa d'or a la senyora Misericòrdia Capdevila. La seva aportació a l'exposició de roses sempre ha estat molt, molt important i esperem que es continuï així. Senyora Misericòrdia, vol pujar? Abans he dit que el concurs d'exposició nacional de roses del Centre de Lectura no tindria raó de ser, no podria ser, si no fos per vostès, la major part de vostès, els que aporten les roses. I d'una manera molt destacada, aquelles persones, aquelles dones que al llarg de la història han tingut un paper principal per la seva, no només
pel fet de ser uns grans rosaristes, sinó també per ser mestres del món de la rosa, com és el cas de la colla Cadavila el dia d'avui. Per començar ja l'acte de col·lenda, de lliurament de premis, i abans de gaudir de l'espectacle que ens oferirà l'Escola de Dansa, vull expressar unes paraules d'agraïment. I ho faig, com he dit abans, amb el convenciment de que, encara que he estat sempre vinculat a l'exposició de roses des de fa molts anys, mai ho he pogut fer en la meva condició de president en actiu, com és el dia d'avui. En primer lloc, això de l'edat, no perdone. En primer lloc, a tots vosaltres, i les rosaristes, pel vostre treball pacient durant tot l'any, per la vostra expertesa en el conreu del roser, el vostre profund coneixement de les gairebé infinites varietats i, per damunt de tot, la vostra fidelitat a l'exposició de roses, perquè, com he dit abans, si no fos així, res no seria possible. També a les institucions, quins més alts representants ens acompanyen avui, ens honoren en la seva presència i que sempre estan al nostre costat. Permeteu-me, senyor alcalde, que faci una menció especial a la senyora Montserrat Caelles, regidora de Promoció de Ciutat, i al seu equip, per tal de saludar el projecte Rosa de Reus, que arrelarà entre nosaltres i que el centre estarà sempre al vostre costat per tirar endavant aquest projecte. I com no, el senyor Hipòlit Montseny, que avui no ens acompanya, responsable de les brigades municipals que any rere any guarneixen magistralment aquest més que centenari palau i, quan es pot, el Teatre Bertina, on som ara. La Rosa i Reus. La Rosa i el Centre de Lectura de Reus. Les roses sempre, les roses sempre han estat íntimament lligades a Reus. La ciutat va adoptar la rosa com a escut d'armes quan Roger de Belfort, que era senyor de Reus i després va ser papa, Gregori XI, va cedir una rosa del seu escut d'armes per donar-la a la ciutat el 1349. Aquí comença tot. Pel que fa al centre, l'escut, el senyal del centre, és el d'un llibre obert amb una rosa que floreix. És la flor del coneixement. Aquesta és la nostra missió, la del centre, fer florir aquesta rosa per sempre, que des dels llibres de la biblioteca es pugui aquest coneixement transmetre al màxim de gent possible. I per acabar, vull sumar-me a l'expressió d'un enorme agraïment, en aquest cas a la persona del Rafael Ferrer, 25 anys al davant de l'equip que tira endavant aquesta exposició. Vull oferir al senyor Rafael Ferrer, el bon amic Rafael Ferrer, també la consideració de tot el Consell Directiu amb la imposició de la Rosa d'Or del concurs Exposició Nacional de Roses del Centre de Lectura.
ara el Rafael enrenyava, que no ho havien d'haver fet. Felicitats, Misericòrdia Capdevila, felicitats Rafael Ferrer, són unes roses molt ben griscudes. Continuem en el torn de parlaments, té la paraula la senyora Noemí Llaurador, presidenta de la Diputació i vicealcaldessa de Reus. Moltes gràcies, senyora Empar Pont, enhorabona, senyora Capdevila, senyor Ferrer, enhorabona també a les premiades i al premiat, gràcies president, alcalde, regidors, el senyor Morgades, el senyor Amigó, regidors, regidores que també ens acompanyeu i autoritats. Bé, estic molt, molt contenta de ser avui aquí al Teatre Bertrina com a presidenta de la Diputació per mostrar el suport de la institució que represento amb aquest 74è concurs Exposició Nacional de Roses i poder estar present també al lliurament de premis, perquè és cert que quan arriba el maig totes les reusenques i els reusencs estem ja frisosos i frisoses per poder veure el concurs. En aquesta ocasió, com han dit abans els que m'han precedit, no podem gaudir de veure les roses avui aquí al teatre, però és evident que tot i així el centre ha fet tots els esforços, s'ha sobreposat a aquesta situació doncs, que malauradament anem arrossegant d'uns mesos ençà, i tot i així som avui aquí i hem pogut fer el lliurament. La qual cosa diu molt del centre de lectura, que sempre està al costat de la cultura, que continua i persevera en poder continuar oferint activitat cultural a la nostra ciutat i està al costat, evidentment, de l'Ajuntament, i l'Ajuntament està al costat del centre per tal que aquesta activitat cultural que com a ciutat sempre anem tenint doncs continuï tot i les circumstàncies, com deia. Nosaltres, evidentment, des de la Diputació de Tarragona sempre hem estat al costat d'aquest concurs Exposició Nacional en totes les edicions, però és evident que en aquesta més que mai hi havíem de ser, perquè necessitem la cultura ens alimenta l'ànima, i per tant aquest era una edició encara més especial en la qual nosaltres hi havíem de mostrar el nostre suport. I ho hem fet també amb un projecte nou que abans apuntava el president i que ha estat doncs, impuls també de l'Ajuntament, de la Regidoria de Promoció de Ciutat, que és el projecte Roses de Reus, que considerem que té molt de futur, molta projecció i que segur, de ben segur, que arrelarà a la ciutat. Nosaltres, com a Diputació de Tarragona, hi hem participat a través de l'Escola d'Art i Disseny de la Diputació, de l'Escola d'Art i Disseny que tenim aquí a la nostra ciutat, a Reus. Ahir vaig poder parlar precisament amb el grup d'alumnes, totes elles noies que han participat, són alumnes del curs d'arquitectura efímera, entusiasmades d'haver pogut plasmar doncs, les seves idees, els seus projectes a la ciutat. Ho podeu gaudir doncs, tant a la façana de l'Ajuntament com a la façana del Palau Bofarull, seu de la Diputació de Tarragona aquí a Reus, i també, evidentment, l'Institut d'Horticultura, que també hi ha participat decorant el que seria la capsa Gaudí. Deixeu-me doncs, fer una mica d'esment amb aquest treball, amb aquest esforç i aquesta col·laboració entre l'Escola d'Art, la ciutat, el Centre de Lectura. En el Palau Bofarull el projecte es diu Camí cap a l'Art i representa doncs, un núvol de roses creat per les alumnes Laia Zàfora i Ainhoa Godall, que s'endinsen cap a la portalada doncs, del Palau Bofarull convidant-nos a entrar i gaudir doncs, el que es fa en el Conservatori de Música com el mateix Palau Bofarull. I en la façana de l'Ajuntament de Reus, el projecte es diu Roses de Reus i és un muntatge de les alumnes Míriam Roig i Yikian Zhu. Només acabar aquestes breus paraules desitjant un retorn molt, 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 molt aviat a la normalitat. Sembla que la cosa va a millor, sembla que ens aixecarem d'aquest estat d'alarma, esclata també la primavera, el bon temps, les restriccions, mica en mica, es van anant relaxant i, per tant, els bons auguris amb aquest concurs nacional de roses sembla que estan a tocar i mica en mica ens en anirem anant sortint, i de cara a l'any vinent de ben segur que podrem gaudir d'aquesta exposició en el seu 75è ja edició, doncs tots plegats aquí in situ i amb aquella voluntat d'assolir aquesta normalitat tan volguda i tan desitjada per tots nosaltres. Per tant, enhorabona a tots i a totes que ho heu fet possible, gràcies sobretot al Centre de Lectura, i seguim amb aquesta col·laboració i amb aquesta transversalitat entre diferents institucions i societat civil, que és la força d'aquesta ciutat. Moltes gràcies a tothom.
I ara, per acabar aquesta part més formal, el senyor Carles Pellicer, alcalde de la ciutat, ens adreçarà unes paraules. Bon dia a tothom. Senyor president de Santa Natura de Reus i alcalde Pérez, junta, rosaristes, president de la Diputació, regidora de Cultura, regidora de Promoció, regidora de Regidors, senyor Morgades, senyor Rafael Ferrer, comissari de l'exposició, jurat, autoritats, diputada, guaita, ciutadania de Reus, a tothom que ens apleguem avui aquí en aquest magnífic teatre. Pensava, mentre s'escoltava, ja fa rato, que em venia l'olor de les roses. Si s'abstreuen un momentet i fan l'exercici, i amb la mascareta, fins i tot, els hi vindrà l'olor de les roses. De l'olor d'aquest teatre ple de roses, de tots els colors, totes les mides, però amb una olor característica d'aquesta flor que embolcalla i ens embolcalla no solament com a teatre, sinó també com a ciutat. Ho deia ara la presidenta, estem en any de pandèmia i això no hi podem fer res, però sí que el sentiment no se'l prendrà mai ningú. L'any passat van tenir que fer i el centre de lectura una vegada més, al qual vull felicitar una altra vegada, el concurs nacional de roses amb xarxa telemàtica, ara ens hem acostumat tots amb això. I enguany ho fem una mica diferent, amb un concurs de fotografia, però ja presencial, amb mides, amb mesures. L'any que ve, en el 75 aniversari, ho farem ja, n'estic convençut, de la manera de sempre. Però d'aquell any passat a l'any que ve i en tots els anys anteriors i tots els que vindran, hi ha un element comú, que és l'olor i el sentiment, o bàsicament, si em permeten, el sentiment de la rosa. Una rosa que ens aplega i que ens dona força, perquè si és la rosa, com dèiem Pep Morgades, és el símbol, que és el símbol, aquesta rosa és la ciutat de Reus. I per tant allò que ens mou és aquest sentiment de ciutat, el sentiment de ciutadania, el sentiment de fer plegats, puguem o no puguem, allò pel que hem lluitat sempre, per fer aquesta ciutat millor. Per això avui, amb aquest exercici de sentir l'olor de la rosa, sentim l'olor de la ciutat. I sentim l'olor de tanta i tantes persones que s'han dedicat a fer d'aquest concurs allò que és, un emblema nacional. Abans també ho deia, les diferents persones que hi han intervingut i han sigut referents. Però avui, fer-ho amb una persona que, si s'hi heu fixat, transmet no solament el sentiment que els hi parlava abans, sinó una altra característica molt més important, o tan important com l'altra, que és la humilitat. 25 anys dedicat a portar sentiment, 25 anys dedicat a portar les olors, 25 anys dedicat a portar colors, 25 anys dedicat a fer ciutat. L'any que ve el tornarem a tenir, per això el meu homenatge també com a ciutat en Rafael Sabé. Vaig acabant, perquè són 74 edicions. Felicitats, centre de lectura. Felicitats al jurat. Felicitats a la Junta. Felicitats a tots els presidents. I felicitats al alcalde Pérez per fer una vegada més present aquest concurs nacional de roses. Des de l'Ajuntament, també s'ha dit, enguany hem volgut reforçar, s'ha dit per part de l'alcalde Pérez i també i president del centre de lectura, i també de la presidenta de la Diputació, hem volgut donar un pas més, nou, senzill, incipient, però és un pas més important, amb la col·laboració de la Diputació, amb la col·laboració de l'Ajuntament, amb la col·laboració del Centre de Lectura, amb la col·laboració de l'Escola d'Art, amb la col·laboració del Centre d'Horticultura, amb la col·laboració de moltíssima gent,
l'any que ve encara el farem més gran. Embolcalla aquest sentiment d'abans, que és Roses de Reus. Aquesta festa de primavera amb el nostre símbol. Aquest és el gran què també que ha d'embolcallar aquest teatre l'any que ve amb les olors. Moltes felicitats als guardonats, moltes felicitats als participants, que són tan importants com els guardonats, i moltes gràcies a tothom per fer possible aquest esdeveniment de ciutat. Però aquest esdeveniment va més enllà de la ciutat, és un esdeveniment nacional i internacional. Orgullosos de la nostra ciutat, orgullosos de la nostra gent, l'any que ve hi serem aquí tots plegats amb aquestes olors que tornarem a sentir. Acabo per dir-los que vull agrair també públicament a la regidora Caelles el seu interès, la seva força, el seu entusiasme per tirar endavant Roses de Reus. Agrair també al regidor de Cultura per la seva força per tirar endavant també la cultura de la nostra ciutat, tan important com tenim sempre. I també a Via Pública, evidentment, amb el regidor de Montseny, a tots els governs, a tot l'Ajuntament, però també a tota la societat civil que fa possible que aquesta ciutat sigui el que és. Acabo. Aquest saló és important. Aquest teatre és sentiment. Per això els vull dir que l'any que ve, aquesta rosa que estimem, tornarà a estar aquí. Però tornarà a estar aquí amb tots nosaltres, perquè aquesta ciutat la fem entre tots. Per això, malgrat les circumstàncies, només em toca dir-los que moltes gràcies i que el meu aplaudiment és per tots vostès. Gràcies, alcalde. I ara, quin millor final podríem posar-li aquest matí tan especial que una mica de dansa. Un taster de dansa que ens oferiran ara tot seguit la companyia Júnior i la companyia Jove del Centre de Lectura amb la participació dels ballarins Héctor Tarro i Marilú Renom. Ells estan unes petites peces, no han volgut posar-li nom, però ja veureu que valdrà la pena, quan vulgueu. Vosaltres, si us plau, podríeu baixar per poder gaudir.
Gràcies a tots els ballarins i les ballarines, a les professores, i sempre esteu disposats a participar i tot. Moltes gràcies. Bé, ara els fotògrafs faran una foto de conjunt. Gràcies a tots vostès per haver vingut. Esperem que hàgiu passat una estona ben agradable. Molt bon dia a tothom. Molta llarga vida a les Roses i a Reus. Bon dia.
Als guanyadors, als premiats i a les autoritats també que s'atancen que es farem una foto de conjunt. Ara sí, bon dia.